acabo assenyalant que hem de tocar de peus a terra i en aquest context de canvi climàtic, no? També aquests, fa pocs dies hem conegut un informe de l'Organisme de les Nacions Unides, del Panel Científic de les Nacions Unides, advertint que tot el que fa referència al canvi climàtic, al calentament global, va a més, no? I, per tant, crec que hem de fer tots l'esforç necessari perquè Catalunya es prepari encara millor per poder fer front a episodis derivats del canvi climàtic que, en fi, tocant de peus a terra, hem de veure que seran més probables, malauradament, en els propers anys, no? En aquest sentit, també comprometo l'esforç del meu grup i el treball del Govern Alternatiu de Catalunya per poder aportar idees i propostes constructives per poder abordar amb més eficàcia encara aquests temes.